Goodbye California, dues parets, 64 temps, té 3 restarts. Comencem fent dos coestrats, punta dreta baixem, esquerra baixem, amb el peu dret, coaster, step, hold. Pas davant girem, pas davant girem, i un grapevine a l'esquerra, 1, 2, 3, step. Igual començant amb l'esquerra, els coestrats, punta baixem, coaster, step, temps. Pas davant, girem i a la dreta, 1, 2, 3, stop. Rock davant, tornem el pes, cap enrere, pas, lock, pas. Amb l'esquerra, coaster, step, hold. Pas davant, girem i una volta sencera avançant, dreta, esquerra, obrim dreta davant, esquerra davant, dreta darrere, ajuntem. Dos stops amb el peu dret, 1, 2 i un kickball cross. Dreta i creuem. Un grapevine a la dreta, pas, dos, tres, marquem la punta i girem, esquerra, dreta, esquerra, piquem, dreta, esquerra, hold. Aquí començaríem la segona paret, només 32 temps. Dos toestrats, punta baixem, coaster, step, hold, girem, girem i a l'esquerra, un, dos, tres, quatre, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, hold, vuit, volta, sencera, a la dreta, un stomp i tornem a començar la tercera paret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hold, 8. 1, 2, 3, 4, al ball. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Girem, girem. 5, 6, 7, 8. La segona meitat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hold, 8. La quarta paret, restart dels 32 temps, reiniciem una altra vegada i a la vuitena paret farem tot el ball fins que tenim la B baixa, davant, davant, darrere, darrere, stomp, stomp, dos holds llargs i tornem a començar el ball en aquesta paret. 2, 3, 4 i coaster, step. Dreta, esquerra i compte estès. Mitja, mitja i a l'esquerra. Punta baixem, compte estès. Mitja, mitja i dreta. Rock step, pas, lock, pas, hold, compte estès. Hold, mitja i un, dos, davant. Darrere, kickball cross. Dreta, esquerra, només a meitat. Esquerra, dreta, compte estès. Girem el grapevine i comencem. Restart. Esquerra, dreta, coaster, step. Rock, pas, lock, pas. Coaster, step. Mitja, una, davant. Darrere. Dreta, comencem la quarta. A la dreta, un, dos, tres, comenceu a restar. California, girl, they look.
Comencem. You're drunk, tattoo, driving in the country when the daffodils bloom. I like your mustang, sexy hot swing, country fried chicken is a beautiful thing.